I no hi ha paraules per descriure això. Graus negatius, increïble. Que guapo. Buah. Dia del cel. Bon dia, som a la Cerdanya, a Bellver. I avui anem a fer una sortida en bici tranquil·la, guapa, per aquí als pobles. I mireu, just aquesta nit ha fet una petita nevada. I mireu com està tot això. Allà es veu una mica de neu a dalt i ara anem a buscar-la. Que segurament molts de vosaltres coneixeu aquesta zona, però és guapa, Va, mireu. I aquest matí marcava 1 grau. La veritat és que fa fresca, No sabia si agafar paravent o l'impermeable. I per si de cas, que potser plou després o neva. Va. Aviam què tal. I ara anem direcció cap a Meranges. Pujarem fins al mític refugi al costat de l'estany de Malniu i baixarem per darrere. Aviam, no sé si hi haurà neu allà o no. Que per cert, allà és la Carbassa i tota la zona del Lles de Cerdanya. Teniu codis promocionals, descomptes guapos per fer una cursa que és de les més guapes de Catalunya i aquest any estrenen una distància nova que és la Ultra, 60 quilòmetres, molt guapos, recorregut espectacular, teniu el codi de descompte, espero que us animeu perquè és molt guapa, jo també la faré. M'he ficat pel camí amb més fang de tota la Cerdanya, Ara ho veureu. A sobre ahir va ploure. És un rotllo, això. Joder. Sembla que això ja s'acaba. Porto 10 minuts per aquí, ja fang fins a les orelles. Però ja hi som. Guapo, Molt bé. I tot això per anar a buscar la carretera principal i estalviar-me la nacional. La veritat és que amb els cotxes i tot és una mica rotllo. I ara comencem la pujada cap a Meranges des d'Olopte i mireu allà Molina Masella, el Cadí Moixeró, força nevat, enfarinat. Comencem la pujada. I ja la carretera que va cap a Meranges és una carretera molt guapa perquè és força plana i molt llarga. I mireu, allà es veu neu al final. Porto la bici enfangadíssim. Però guapo, ara arribem i aviam com està tot. Meranges. Crec que aquí hi ha una font, si no m'equivoco. Doncs hi ha bastanta neu, per allà dalt. Segurament trobarem i no sé si podré passar i tot. Perquè si hi ha molta... Mira-la. I ja gairebé a 2.000 metres, mireu, el panorama, hi ha bastanta neu, sobretot allà, just allà darrere és el Puig Pedrós i la Carbassa està aquí sobre. Per cert, la cursa que us comentava abans és la Lles X-Trail, brutal, teniu codis, descompte guapos a baix a la descripció, val molt la pena, es puja a la Carbassa i després es va a direcció Andorra i es torna a pujar a la Tossa Plana, que són dos cims emblemàtics de la Cerdanya. Seguim. I ara estava fent alguns vídeos per les xarxes socials de la Lles X-Trail i és que serà espectacular aquesta ultra, 100% val molt la pena. És la primera edició que es fa la ultra, hi ha altres distàncies, es comença des del refugi del Cap del Rec i mireu, s'arriba fins aquí, la Carbassa, tot això és una carena brutal, superguapa, molt segura i no és gaire tècnica i es baixa fins a l'estany de Calm Colomer, és superguapo, és just aquí darrere. I ja us dic, descomptes
que valen molt la pena. Teniu el link a baix, feu-los servir si esteu interessats perquè serà un gran dia. Jo també la faré. Vinga, seguim pujant. I vistes guapes, Però carda un fred. Bosses de plàstic dintre de les botes, perquè si no, dits congelats. I ara comença a nevar. Perfecte. I aquesta carretera la recordava de terra. Fa bastant que no passava i no sé si l'han mig asfaltat o què, però ara està bé. I no hi ha paraules per descriure això, increïble. Estem a graus negatius, fot un fred de la hòstia, però mireu, increïble, increïble. Val la pena passar fred a vegades, Estem arribant al refugi de Malniu. No sé si pujaré fins a dalt o ja baixaré, ara decidirem. Increïble. I la pista fins a Malniu, una mica de fang, però es pot fer bé. I mireu a l'esquerra, s'està obrint una mica el dia i es veu la carbassa ara, prou bé. Ja a dalt del refugi, hòstia, això és nou. Hola. No sé si es pot anar amb bici, si no es pot anar amb bici ho sento, però no he vist cap senyal. Hola, que guapo. Que guapo. Mare meva. Brutal. És un pas d'emergència, crec. Però es pot anar. Buah! Quanta neu! Ja menjar una mica i ja baixem, direcció Guils i Puigcerdà i tornada. Ara ja ve bastanta baixada. Portem uns 30 quilòmetres i 1000 i pico positius. Brutal, Mare meva, quin fred baixant! Mare de Déu! Però guapo, paisatges increïbles. Mireu, mireu. Increïble. La carbassa, brutal. I el Cadí, cap allà. Seguim. 2.180 metres a punt d'arribar a Guils i ja estic cansat i se m'està fent dur ara, Fa molt fred, comença a fer vent i no pinta gaire bé el temps. Però va, a veure si... Hòsties! Mare meva! Bueno, salvada èpica. Vaya liada. Vaya liada, bitxet. Hòstia! I això què és? Anar fent. A aquest ritme no arribo ni demà a casa. Mare meva. Ja el dominem, ja el dominem. Mare meva. Hola, hola. Big Chop. Dec ser l'únic zumbao que va per aquí en bici, tio. Increïble. A sobre és duríssim perquè s'enganxa la roda a la neu. Va, baixem ja, porfa. Hi ha massa neu. Ara sembla que es pot. No m'entra la cala, tio. Mare meva, em cardaré una hòstia. Em cardo l'hòstia de la meva vida, Uah, el camí ara està bé. Això ho estic gravant. Això va perfecte. Bam, s'acaba. Actualització ràpida, terreny inviable. Porto 10 minuts caminant perquè hi ha una de neu aquí flipant. I vaya liada, mireu. Estació de Guils. Quin vent!
muntanya aquella d'allà al fons és la Carbassa, camp de golf de Fontanals. I ja a Bellver un altre cop, donem per acabada la sortida, vaya animalada, han sortit 76 quilòmetres, uns 2.000 positius, teniu la ruta a l'Strava i també a la descripció del vídeo els descomptes de Lles. Si us inscriviu, al final de la inscripció hi ha un codi promocional on podeu posar el codi aquest i ja estaria. I doncs res, espero que us hagi agradat. Jo estic petao. Són les 4 de la tarda, però bé, a descansar, ens veiem. Adeu!